l'Institut Antoni Pous tenim una visió humanista i holística de l'educació. De fet, el nostre projecte educatiu de centre s'emmarca en l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i especialment en l'objectiu número 4, que consisteix en garantir una educació de qualitat, equitativa, inclusiva, al llarg de la vida i per a tothom. Per això oferim ensenyaments des de l'ESO, passant pel batxillerat i la formació professional en les diferents tipologies. La nostra base per a l'aprenentatge es fonamenta en els 4 pilars de l'aprenentatge de Delors. Treballem el ser, amb l'autoconeixement, l'autoestima, el saber estar, amb la gestió de les emocions, les relacions amb els altres, les altres i amb l'entorn, saber fer amb metodologies globalitzades, innovadores i que es revisen constantment per millorar de forma continuada. I el saber, mitjançant un ensenyament-aprenentatge de tipus competencial. A l'Institut Antoni Pous i Argila ofertem les 4 itineraris de batxillerat, el social, l'humanístic, el científic i el tecnològic, o sigui, tots els que hi ha al currículum excepte l'artístic. A part d'aconseguir que cada alumne, cada noi i noia que tenim tingui un bon futur acadèmic, ens importa molt la seva orientació també personal. Per això donem molta importància a la tutoria individual. A més, des de fa uns anys, a primer de batxillerat tenim molt consolidat l'intercanvi amb un institut de Bèlgica, que fa molts anys que l'estem fent i és un dels nostres punts forts i destacables. El que m'agrada molt del batxillerat és que tenim un tutor individual, que t'assessora amb tot. A part de tenir el tutor de la classe, que al ser molts, poder no et fa el cas que necessites, tens un tutor individual que mira per tu, t'ajuda a portar els estudis en dia. Si tens algun problema familiar o algun problema, també t'ajuda. Des de quart d'ESO ens van ajudar molt, ens van parlar de totes les opcions que teníem, tant de fer els diferents tipus de batxillerat, com de fer els múltiples cicles formatius que hi ha, i jo em vaig decantar per el social. Soc de batxillerat tecnològic, porto a l'institut durant 4 anys, ara estic fent batxillerat, només porto un trimestre amb les optatives de tecnologia, física i dibuix tècnic. És un batxillerat bastant complicat, li tens que dedicar les seves hores, però gràcies als professors es fa més còmode, més lleuger i més entenedor. Estic fent primer de batxillerat i l'any passat a quart d'ESO ens van explicar tots els models de batxillerat que hi havia, tots els cicles formatius que hi havia i tenies un pilot d'opcions. I jo vaig escollir la del batxillerat tecnològic i jo crec que he fet bé i t'ajuden molt a assolir el repte que tu vols acabar fent, que és la d'arribar a la universitat. Aquí a l'institut ens preparen molt bé pel treball de recerca, ja que a quart d'ESO ja et comencen a fer preparar un treball que és una mica més breu, però t'ajuda a encaminar-te ja per quan arribes a batxillerat i tenir-ho més clar. Estem buscant des de fa 2 o 3 anys convenis amb entitats externes per aconseguir que el treball de recerca no es quedi en un únic treball d'un any, sinó que estem intentant que tingui repercussió amb l'entorn més proper i, a més, ens interessarà molt aconseguir que siguin treballs en un àmbit científic o social que no siguin d'un únic any. Volem intentar que aquest any el comencin i alumnats del proper curs el puguin seguir i així aconseguir estudis molt més bons. Ens estan ajudant molt, ens estan dient diversos temes, tenim un tutor que ens ajuda, que t'ajuden a triar temes, et proposen temes i també hi ha gent externa al centre que també et proposa diferents opcions perquè tu puguis triar el que més t'agradi. There's nothing you should worry yourself about.